Hola amics i amigues, em dic Sigel i vaig a l'escola Beethoven. Tinc 11 anys i faig 5è. Avui us vull aconsellar un llibre que m'agrada molt. Es titula La tina superbruixa i el Pitus, el vampir de la dent fluixa. El llibre és de Mister. La història és sobre un nen i una nena. El nen es diu Pitus i la nena es diu Tina, que és una bruixa i sap màgia. Un dia els seus pares van anar a treballar i Tina va preparar 2 entrepans per menjar. Quan Pitus va mossegar l'entrepà, se li va adonar que li movia la dent. Aleshores, Tina va explicar una història sobre un vampir que també li movia la dent. Pitus volia ajudar als vampirs i Tina converteix a la seva casa en un castell encantat. Si voleu saber més d'aquest llibre, llegiu-lo. Aquest llibre m'ha agradat molt perquè ha passat moltes coses i perquè també m'agrada la màgia per controlar totes les coses. Llegiu el llibre que segur us agrada. Adeu fins a la propera.